Senyories del Grup Popular i del Partit Popular, tenen vostès un problema i el seu problema es diu 5%, 4%, 1%. 5 per al partit, 4 per al conseller, 1 per a l'intermediari. Eixe és el seu problema, el que han generat vostès, però el que paguem tots els valencians i valencianes. I per això tenen vostès 12 apòstols de la corrupció, consellers, exconsellers imputats o ja condemnats per corrupció. Víctor Campos, condemnat. Vicente Rambla, imputat. Milagrosa Martínez, processada. Angélica Suc, processada. Alicia de Miguel, imputada. Manuel Cervera, imputat. Luis Rosado, imputat. Rafael Blasco, condemnat. Luis Fernando Cartagena, condemnat i novament imputat. José Joaquín Ripoll, imputat. José Luis Olivas, a més expresident, imputat. Lola Johnson, imputada. 12 apòstols de la corrupció. Eixe és el seu problema i el problema que paguem tots els valencians i valencianes. I mentrestant, la societat valenciana observa pacientment en els últims anys un govern agonitzant amb un president incapaç que a falta d'idees ve al debat de política general amb les seues ocurrències. Vol canviar la llei orgànica del règim electoral general, que no és competència nostra, o vol guanyar les eleccions amb un 30%. Això és el que n'hi ha darrere de la proposta de l'elecció comarcal. Vostès volen omplir esta cambra de diputats populars que només tinguen un 30% en les seues circunscripcions. I per això fan aquesta proposta. No per a regenerar democràticament res, perquè si no acabarien en este apostolat, sinó per a guanyar les eleccions sense tindre la majoria. Aproven un projecte de llei de transparència que entrarà en vigor quan el Partit Popular ja no estigui en el govern. Eixa és la seva regeneració democràtica. Per això nosaltres presentem una sèrie de propostes que ara tenen ocasió de votar. Volen regeneració democràtica? Vostès més que ningú necessiten una oficina antifrau per a no tindre després les conseqüències que tots estem vivint. Necessiten que les empreses i les fundacions públiques que han convertit en xiringuitos opacos tinguin control democràtic i control ciutadà. Necessiten condemnar els partits que se financien il·legalment. Esta és la regeneració democràtica que necessitem. Tenen una oportunitat també de votar per a que els aforats desapareguen d'esta cambra i, a més, per a que la renúncia a l'aforament no distorsione un procés judicial en marxa. Tenen la proposta, en concret la 734. També tenen l'oportunitat de dir-li al govern d'Espanya que no indulta cap corrupte, com el senyor Fabra, per exemple, Carlos en este cas. Tenen moltes oportunitats avui per a votar les propostes dels partits que sí que volen la regeneració democràtica. Vostès ja no són ni útils per a fer d'intermediaris a Rajoy, que no va a rebre els empresaris perquè ja ni els agafen el telèfon. Així és que no val molt la pena discutir amb vostès, perquè vostès ja no són la majoria social que pretenen representar així. Ni paga la pena recordar-los el mal que han fet i el dany que han fet, que han causat a la nostra terra, tornant a detallar els nivells de pobresa, les dades de desocupació, el desmantellament de serveis públics i en conjunt la situació d'emergència social en la que han sumit la nostra terra. No tenen vostès ja capacitat d'escoltar, no l'han tingut mai i a més no els importa. Però la societat valenciana vol construir i que comencem a construir des de ja. I per això nosaltres hem fet tota una sèrie de propostes que passen, per exemple, per resoldre els expedients de les persones amb dependència que tenen vostès en els calaixos. El senyor Fabra anuncia així 18.000 nous usuaris per a l'any que ve. Què tal si arreglem els que ja són usuaris i paguem el que devem? Comencem a mirar al futur, que s'aveïna, amb il·lusió. És un repte, des de luego, perquè l'herència de vostès és enverinada. La ciutadania ha de sentir-se orgullosa novament de ser valenciana, retornant de l'interès general com a eix vertebrador de les polítiques públiques, recuperant la confiança en les institucions valencianes, fent-les útils als ciutadans. Una política al servei per a la gent i amb la gent.
Les polítiques públiques de sanitat, benestar social, justícia, educació són clau. Una gestió sanitària pública, que també defensem en les nostres propostes, en la qual prevalga la qualitat i el personal professional del sector se senta reconegut i respectat i motivat. Una sanitat que no excloga ningú i que no servisca per als negocis d'uns quants. Polítiques de benestar social que garantisquen l'atenció de qualitat dels nostres majors i de les nostres persones amb dependència, sense condicionar a la seva capacitat econòmica. Una atenció a totes les situacions de dependència que regisca per criteris de necessitat i no d'estalvi a l'hora de valorar i atendre, que estiga garantida per mecanismes de finançament estables, que protegisca els usuaris i els treballadors del sector, que fomente la garantia d'oportunitats per a tots i siga una eina que reequilibri la societat treballant per la igualtat i la justícia. Uns serveis públics gestionats i dirigits per professionals del sector que creguen en allò públic com a element de construcció d'una societat més justa. Una justícia que tinga mitjans per a treballar, una justícia que no tinga taxes, una justícia en la qual se puga acudir amb igualtat. Necessitem obrir els calaixos i armaris i dir-li a la gent la veritat que vostès han amagat durant tant de temps, el forat que vostès han deixat. Plantegem una auditoria ciutadana per a veure quina dimensió té aquest forat. Que els ciutadans i ciutadanes se facin partíceps del control democràtic. I ho plantegem en l'auditoria del deute il·legítim, i ho plantegem també en els òrgans estatutaris, i ho plantegem en les fundacions i en les empreses públiques. El nostre compromís està amb la ciutadania. Volem recuperar la dignitat del poble valencià. Volem recuperar la política per a les persones. Avui tenen vostès una oportunitat per a votar unes propostes que vostès ja no són capaços de fer perquè vostès fa temps que perderen la credibilitat.